El que fem és rebem aquesta sol·licitud, aquesta empresa, aquesta indústria que té una inquietud per conèixer més arrel de com pot reduir els seus costos operatius al llarg de l'any en el seu procés de fabricació, i el que fem és oferir una solució global en un format claus en mà, des del minut zero en aquest estudi inicial d'enginyeria fins a la part de construcció de la planta posada en marxa i potser el més important dins d'una operació industrial, que és la part del servei de manteniment 24/7, i en aquest sentit nosaltres diem que som ventanella única, no? Oferim tota la gestió integral del projecte fins al bon fi i posada en marxa del mateix. Ens dediquem a fer gestió forestal. Amb aquest autocarregador entra dintre el bosc, la va recollint i fem estocs com aquest d'aquí. Aquests acòpios venim després amb un triturador, un camió potent, amb un motor independent, i triturem in situ i carreguem directament en el tràiler, amb diferents granulometries, i d'aquí se'n va ja directament a la fàbrica que subministrem l'estella. Quan plantegem en termes d'emissions de CO2, de retorn econòmic al llarg del temps, llavors és quan comença a ser competitiva, i el fet de fer visualitzar aquest benefici, no tant amb retorn immediat, sinó a llarg termini, és una mica el que ens demana el client i el que nosaltres intentem de fer. Ara ja estem nosaltres intentant vendre tots els nostres productes etiquetant-los producció amb CO2 zero, que no és fàcil. Per tant, això ens introdueix en mercats diferents, això ens dona una via de futur que és bastant gran, perquè anem primers. Això ja la duresa de ser el primer i la dificultat de vendre, d'introduir-ho, però una vegada hi ets, vas veient que hi haurà futur. Tenim una capacitat d'explotació forestal a Catalunya enorme, som un país forestal, fusta de baixa qualitat, però molt bona qualitat per ser consumida amb calderes de biomassa. Estem explotant un 30% del creixement anual, o sigui, sense tenir en compte tot l'estoc que tenim acumulat d'anys i anys que no s'han explotat als nostres boscos. Per tant, no hi ha d'haver-hi cap perill per falta de subministrament. El vector director ha de ser el sector industrial, on és qui més beneficis té sobre la implantació d'aquests projectes, tant a nivell econòmic, però també a nivell, com he dit abans, de reducció de petjada de carboni. Per tant, entenem un creixement a l'alça, sobretot quan incorporem aquest valor de competitivitat empresarial i de reducció de costos operatius, que entenem que és el que busca l'industrial avui en dia. I el futur que es visualitza és que la implantació ara ja a nivell industrial és imperativa. Se'n començaran a muntar per això, perquè les empreses, hi ha sectors que estan obligats a pagar pel CO2 que emeten, i la biomassa és una solució perfecta per compensar aquesta energia tèrmica que ells necessiten de forma que no es penalitzin les emissions de CO2. És un camí disruptor, t'ho diré d'una altra manera, és un camí per valents. Hi ha molts gerents d'empreses i molts CEOs que no són valents, però vindrà sol això, és a dir, es veuran forçats, bé serà per reglamentacions o bé serà pel mercat, es veuran forçats a fer-ho. Evidentment, aquestes empreses, en part, han vingut lligades d'altres actors, com són, per exemple, les enginyeries o empreses de serveis energètics que hem conegut en el mateix clúster, i tots a la mà hem pogut oferir un projecte claus en mà amb una empresa. Que formem part del clúster també ens ha donat la possibilitat d'estar en contacte amb molts d'ells, compartir inquietuds, veure possibilitats, i això et dona cert avantatge, et dona algun hack a l'hora de plantejar un projecte a nivell industrial, saps, tens molt més controlades totes les variables, no? Nosaltres som una enginyeria especialitzada en biomassa, però una enginyeria molt petita. Llavors, estar dintre del clúster ens ha permès formar part i visualitzar que som una part dins de la cadena de valor de la biomassa. Nosaltres som petitets, però estem donant suport i sent suportats, diguem-ne, rebent suport d'empreses molt més grans que no toquen el nostre sector de treball, però estem tots dins de la cadena de valor.